Bé, ara començarem a treballar el que seria el primer o tercer temps. D'aquesta manera tan senzilla. I ara intentarem fer-ho amb una certa continuïtat. Serà sempre portar el Charles o el Ray a corxera. Farem això. 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bé, crec que això ja ho tenim. Apa, seguirem treballant.